I com es fa, David? Doncs s'ha de posar el dit al voltant d'aquest cercle i en teoria s'ha de moure a causa de l'esperit que ens dirà algunes coses. I com s'invoca l'esperit? Això ja no ho sé, però provem a veure si funciona. Provem. I què se suposa que ha de passar ara? Ens hem d'esperar, cosa de 10 segons. Un quart d'hora, no et dic. Vinga, ja ho passo, això. Ja Ens has tio! Jo no dic mentides. Sí que les dius. I l'hem tirat la vida. Jo soy Gemini. Yo también soy Capricornio. Jo soy Libra. Oye, vamos a hacer... No sé, ¿y cómo ha aconseguit la clau? No sé, pues algo muy lento. Lo que va a pasar ahí no es normal. Yo no creo que... I com t'expliques que avui no mogués sol? Què ha sigut això? Val? I ara es tracta de trobar... Algú fa amb la calculadora? 136,5. Vale? I a l'altra banda, 120. Anem a resoldre aquesta equació del primer grau, totes les x una... L'autobús té aquesta equació, x igual a 105, si en lloc de x ficarem 100, si hi ha 3, hi ha 300, la moto té 300 menys 163,5 quilòmetres. Ei, el David? ¿Y el David? ¿El David? Que hi ha una cosa. Una cosa que sóc jo. Es un sol. Pa, no té que... No ho entenc. Què és això? Però jo el David ho fem que està parit. Aquest sol em sona. I el sol, allà el David. Dura sol aquest sol? Sí, a mi m'ha sonat molt. A mi també. Montse, que has aparegut. Ara s'ha pagat un temps. Quin ha desaparegut? El David. Ja li heu dit a tothom que ha desaparegut. Sí, pot trucar a la policia. Sí, la policia. Ja el trobarem. Però que ha desaparegut. Tranquils, Ràpid. Posa nerviós el telèfon i tot. Hola, bon dia. Que és la policia local. Els truco de l'Institut Quercos de Sant Joan. Que mireu que ha desaparegut un alumne que es diu David i o sigui que no el trobem. Aviam si podeu localitzar, sisplau. Gràcies. Adéu, bon dia. Tio, de què tiene la Que no viene, Corta. Ja tinc la Ouija. A ver, ¿qué tienes? A veure, va? Va, anem a veure el que és. Aquí no, sí.
val? Que amb tots els dits del mig. Esperit, esperit, on és el David? Esperit, esperit, on és el David? Esperit, esperit, on està el David? Auxili! Auxili! Auxili!